Hola, bona tarda, soc el Pablo Marquès i us vinc a presentar el meu treball que es titula El vehicle elèctric, la conducció verda. Aquest treball va sobre el medi ambient, perquè jo vaig iniciar a pensar què volia fer el meu treball de recerca i sobre el medi ambient. Vaig dir, vull fer alguna cosa que col·labori amb el medi ambient i que millori la situació ambiental actual. I llavors, i això ho vaig pensar perquè jo visc a Tarragona i clar, Tarragona és una ciutat de costa i dintre del medi ambient han parlat que pujarà el nivell del mar, que potser les ciutats de costa estan amenaçades i aquesta pot ser una raó important. Després, dintre del medi ambient vaig triar el vehicle elèctric, el cotxe elèctric, que és un tema que està actualment molt de moda i que sembla que serà el futur de la mobilitat, i entre que la mobilitat és una de les meves passions i que el vehicle elèctric ara mateix està fent un boom inicial, em vaig decidir per aquest tema. Llavors, el treball el vaig dividir en dues grans parts. La part inicial, que va ser la recerca informativa, on vaig fer una recerca en profunditat de com és el vehicle elèctric, és a dir, les característiques tècniques actuals del vehicle elèctric, quina situació té actualment al mercat, i després la segona part va ser crear una maqueta física del meu projecte que volia fer amb el vehicle elèctric. Aquest projecte ve a partir que dintre de la recerca informativa del vehicle elèctric una de les parts molt importants era que aquest vehicle elèctric s'havia de carregar d'alguna electricitat i que les fonts amb les que generaven aquesta electricitat contaminaven. I clar, en teoria el vehicle elèctric, la teoria és que contamina menys que un vehicle normal de combustió, però com es podia fer perquè aquest vehicle contaminés menys del que contaminava actualment? Llavors vaig arribar a la conclusió que s'havien de canviar aquestes fonts de generació d'electricitat per unes renovables i no contaminants. Després de fer la recerca dintre de les fonts d'electricitats, vaig veure que aquí, a la situació actual, la millor seria l'energia elèctrica i l'energia solar. És a dir, vaig agafar l'energia solar com a energia principal per carregar aquest vehicle elèctric. Llavors, a partir d'aquí va ser on va sorgir la maqueta. La maqueta va ser un garatge per carregar un vehicle elèctric radiocontrol a escala que tenia a partir d'una placa solar. D'aquesta maqueta va ser inicialment complicada en la part tècnica perquè havia de buscar una placa solar i havia de construir el garatge en fusta i després adaptar el cotxe perquè pogués carregar d'aquesta placa solar. Una vegada fet això es va posar a prova i es va veure que era possible carregar aquest cotxe diàriament per utilitzar-ho a una petita escala i que quan aquest projecte es feia a una escala major sortia més rendible encara del que havia estat a petita escala. Moltes gràcies.